Bon dia, doncs al nucli de la Mola hi han previstes dues actuacions. La primera nostra serà l'eliminació de la línia elèctrica del carrer Àngela Ferrer i l'altra reforma és la plaça del poble. Aquí es canviarà el paviment i també la il·luminació, però sense cap mena de dubte nostre el projecte estrella d'aquest hivern a Formentera és la rehabilitació del far de la Mola. Les millores es duran a terme tant en la façana exterior com en la planta baixa del far de la Mola. Les obres està previst que comencin ja el pròxim mes, tindran una durada de 9 mesos. Inicialment, el cost que s'ha pressupostat per aquestes obres és de 800.000 euros i l'objectiu és aconseguir que aquest far de la Mola esdevingui un centre cultural. La idea és que hi hagi un espai de col·lecció museogràfica dedicada a la mà, un altre espai de centre d'interpretació de fars i la relació de Formentera amb els seus fars i un tercer espai polivalent que faci de sala per petits concerts, de sala de conferència, també de sala d'exposicions.